Aquí estem continuant una història que va començar fa més de 50 anys, que és l'excavació de la cova de l'Arbreda de Serinyà. Precisament aquest estiu hem celebrat el 50è aniversari de l'inici de les intervencions, però de fet ja havien començat alguns anys abans per part de Josep Maria Coromines, que era un metge de Serinyà i que va descobrir molts jaciments a Serinyà. L'únic que a partir de l'any 75 es va començar a excavar amb metodologia moderna o actual, i des d'aleshores no s'ha parat d'excavar perquè és un dels jaciments paleolítics més interessants de Catalunya. L'interès d'aquests jaciments és que conserven representats moltes èpoques diferents. No només un moment de la prehistòria, sinó una llarga successió de períodes encavalcats uns amb els altres, continuats uns amb els altres, sense gaires salts, amb molt bona conservació dels ossos, del pol·len, dels materials, i això fa que siguin un lloc molt interessant, tant per la bona conservació d'aquests materials com per la presència tan llarga d'aquestes ocupacions i al mateix temps perquè fa tants i tants anys que s'hi està treballant. Estem treballant en dos grans àmbits d'actuació i dues èpoques bastant diferents. La que es veu aquí darrere meu, que són una sèrie de quadres que són d'època solotriana, que és 18 i 19.000 anys abans d'ara. I per altra banda tenim un equip treballant al fons de la cavitat, en un pou, en un sondatge que ja es va fer als anys 70-73, i allà té una edat propera als 140.000 anys. Com això t'hem dit que tenia una edat propera als 19.000 anys, allà té 140.000 anys. Això és obra de la gent de la nostra espècie, els Homo sapiens, que arriben ara fa uns 40.000 anys, però aquesta cova, part de traces de la nostra espècie, té unes grans ocupacions dels homes de Neandertal. És una experiència gratificant saber que formes part d'un projecte que segueix el curs des de fa molts anys i conèixer gent nova, a part de fer amistats, fer contactes també per de cara al futur, és molt guai. L'Institut de Patrimoni forma part del projecte de les intervencions a la Cova de l'Arbreda per mitjà de la meva presència com a codirector de les intervencions. Però no només intervenim en el que són les excavacions juntament amb la Universitat de Girona, que és la que lidera el projecte, que també hi participen altres institucions. I també des de l'Institut de Patrimoni ens hem responsabilitzat del discurs museològic, del discurs que s'explica als visitants a través de l'edifici d'acollida i també, per exemple, amb l'audiovisual que hi ha, què s'ha d'explicar, quines imatges han de sortir. Hem col·laborat amb els artistes, ja siguin gràfics, amb els il·lustradors i també amb la gent d'audiovisuals perquè poguéssim fer un producte actual que arribés a la gent amb el gust actual i al mateix temps continués explicant la història que ens ha d'explicar, que és el lema del parc ara, és que mai no hem marxat a Serinyà. Aquí va haver-hi els homes de Neandertal, els homes moderns, que quan ja no vivim a la cova i veníem per enterrar-nos-hi i que ara continuem fent ús dels espais de Serinyà per aprendre sobre el passat, per aprendre sobre la prehistòria. No vivint-hi, sinó visitant-los.